Nosaltres, els republicans, sempre hem estat al mateix lloc, al costat de la gent. La nostra raó de ser ha estat interpretar els anhels del poble de Catalunya i defensar els drets de les persones. La igualtat, la llibertat i la fraternitat són els valors que ens inspiren. Nosaltres, les republicanes, ens sentim hereves d'una llarga tradició de gent progressista. Gent independent, d'esquerres, oberta i plural. Gent que sempre hem lluitat per una Catalunya políticament lliure, socialment justa i econòmicament pròspera. Nosaltres, els republicans, hem protagonitzat revolucions i hem estat testimoni de canvis històrics. Hem donat sempre la cara en tots els fronts, fidels als nostres principis. Hem vist com el nostre president moria afusellat a mans del feixisme. Hem vist els nostres companys empresonats i hem hagut d'emprendre el camí de l'exili. Nosaltres, els republicans, som fruit de moltes derrotes, però també som la llavor de totes les victòries. El nostre compromís ha sobreviscut durant generacions a totes les adversitats. Portem gairebé un segle de treball valent, incansable i honest. Quan hem lluitat plegats, hem fet grans salts endavant per millorar la vida de tothom, perquè Catalunya avança quan nosaltres empenyem. Nosaltres, les republicanes, seguim treballant per aquelles lluites que encara no hem guanyat. Als pobles i a les ciutats, als carrers i a les institucions. Dia a dia, a totes hores, a tots els fronts. I seguirem lluitant fins a aconseguir la sobirania plena del poble de Catalunya. Nosaltres, els republicans, sabem que darrere de cada lluita hi ha persones. Amb noms i cognoms. Amb projectes vitals. Amb dificultats, però amb esperança. Les seves inquietuds són les nostres. Perquè nosaltres, els republicans, som el millor reflex de la societat catalana. De la seva fortalesa, de la seva diversitat. Gent compromesa, senzilla, valenta i honesta. Gent treballadora, rigorosa i incorruptible. Gent republicana. Nosaltres, els republicans, no mirem d'on ve la gent, sinó cap a on vol anar. I volem anar-hi junts. Perquè volem un país millor per a tothom, pels que hi som i pels que vindran. Un país d'acollida i integrador. Un país on dones i homes siguin iguals i tots puguem estimar-nos lliurement. Un país modern i culte, on tothom gaudeixi d'oportunitats. Un país on ningú no es quedi enrere, que tingui cura dels més vulnerables. Un país sostenible i respectuós amb el medi ambient. Una república sobirana en una Europa democràtica. Una república independent, germana de tots els pobles del món. La Catalunya que sempre hem volgut. Nosaltres, les republicanes. Nosaltres, els republicans. Sempre hem estat al mateix lloc. Al costat de la gent. Esquerra Republicana. Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquest acte del 90è aniversari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Aquest és un acte de celebració, però també és un acte d'homenatge. Avui, 5 de febrer, és el Dia Nacional de l'Exili i la Deportació, data en què es commemora que els màxims representants de les institucions republicanes, el president de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys, el president del govern basc, José Antonio de Aguirre, el president de la República Espanyola, Manuel Azaña, el president de les Corts Espanyoles, Diego Martínez Barrio, van fugir de l'ofensiva franquista pel Coll de Lli, a la Vajol, juntament amb centenars de civils, com el poeta Pere Quart o l'escriptora Mercè Rodoreda, i militars, la major part dels quals ja no van tornar mai més a casa seva. D'altra banda, per la Jonquera i el Pertús hi van passar 220.000 persones en el seu camí a l'exili. Per això hem obert aquest acte a la ciutat. Partits progressistes i d'esquerra, entitats, ciutadans i ciutadanes, sobiranistes, associacions de veïns i veïnes. Aquest és un acte que obre un programa d'actes que Esquerra Republicana impulsarà durant l'any 2022. Presentació d'un estudi històric d'Esquerra Republicana de Catalunya, debat sobre el paper de les esquerres al municipi, homenatge als homes i dones d'Esquerra Republicana d'aquests 90 anys. Comencem l'acte ja amb música. Ens acompanya Selma Bruna, cantant santcugatenca i integrant del trio Marala, una proposta de música tradicional mediterrània que rescata cants ancestrals amb una mirada pròpia. El 2020 van guanyar el Premi Ovidi com a millor disc de folk i el millor disc revelació en els Premis Enderroc Balear. Selma combina Marala amb projectes personals com el seu darrer disc titulat Dorsal.
Gràcies per acompanyar-nos, Selma, quan vulguis. Ara ens cantarà una primera cançó, No tingues por, una cançó que va formar part del curt que va guanyar el Premi Gaudí sobre Guillem Aguilló. Endavant. Doncs moltes gràcies per la presentació, Rita, i per convidar-me. Com ha dit ella, començarem aquesta cançó que es diu No tingues por. És una versió d'un grup valencià que es diu Obrim Pas i està escrita en la memòria de Guillem Agulló i per mi és un cant que reivindica la justícia i que vol vol fer-nos com un recordatori d'una de les coses per mi més importants de la vida, que és fer-nos bona companyia. Ja no puc veure més enllà dels teus ulls que m'estan mirant. Quants cops hem hagut de callar. He estat un temps sense pensar, somriures que no tornaran. He estat un temps sense parlar. No estàs sol, no tingues por, ja ningú embrutarà teu cor. No estàs sol, no tingues por, ja ningú destruirà teu cor. Ja no puc veure més enllà dels teus ulls que m'estan mirant. Quants cops hem hagut de callar. He estat un temps sense pensar, somriures que no tornaran. He estat un temps sense parlar. No estàs sol, no tingues por, ja ningú embrutarà teu cor. No estàs sol, no tingues por, ja ningú destruirà teu cor. Si l'haguéreu vist plorar, mai no l'hauríeu oblidat, com jo que sempre el duc dins el meu cap. La gent es pregunta com sóc capaç d'odiar. I si l'haguéreu vist plorar, mai no l'hauríeu oblidat. No estàs sol, no tingues por, ja ningú embrutarà teu cor. No estàs sol, no tingues por, ja ningú destruirà teu cor. Lourdes Armengol, regidora de Règim Interior i Acció Municipal, de Salut i Consum, de Polítiques d'Igualtat i de Memòria Democràtica, ens parla precisament de la importància de la memòria històrica. Gràcies, benvingudes i benvinguts a tots, companys d'altres formacions que ens voleu acompanyar en un dia tan especial com avui.
També, com no pot ser d'una altra manera, donar les gràcies especials a la delegada del Govern de la Generalitat a Madrid, la nostra companya Esther Capella, que també ha volgut estar amb nosaltres aquest dia, que com deia la Rita, un dia ple de simbolisme, perquè ens explicava que avui també es commemora aquesta marxa a l'exili de tants republicans i republicanes que van haver de fer-ho sense tenir altra opció. Com deia, aquest 5 de febrer Esquerra Republicana de Castelldefels celebra els 90 anys, el 90 aniversari de la seva fundació, i des dels seus orígens hem entès que la construcció d'un país es treballa des del territori i per això ha estat sempre present a la ciutadania, a la ciutat. A vegades amb més o menys visibilitat al consistori. Vull recordar, arribat aquí, als nostres companys i companyes regidors i regidores. Primer de tot a la Lluïsa Ferrer, desapareguda ja, malauradament, i que va ser la primera dona regidora en els ajuntaments democràtics. També, com no pot ser d'una altra manera, l'Àngels Coté, que va estar durant 2 legislatures representant-nos en el consistori, fent una oposició constructiva. I també, com no pot ser també d'una altra manera, és recordar també a Antoni Casas, que va ser el nostre cap de llista a les municipals 2015 i també el nostre portaveu durant tota la legislatura, una legislatura que, com bé sabeu, va tenir alts i baixos. Vam enganxar l'1 d'octubre i per nosaltres va ser una legislatura també convulsa. Les persones de la secció local d'Esquerra Republicana hem treballat i treballem des de fa molts anys per una Catalunya lliure, però també per un municipi més just, encarat a la ciutadania amb la llibertat i la democràcia com a valors indiscutibles. En aquest sentit, els valors que representa Esquerra Republicana són més vigents que mai davant la situació actual, la repressió que no s'atura i la prevalència de la judicialització a la política, que sabem tots és evident. Per això, encara amb més motiu reclamem el valor del diàleg per resoldre, gràcies, conflictes polítics tant de ciutat com de país. En 90 anys d'història, Esquerra Republicana no ha necessitat canviar de nom i s'ha mantingut fidel al compromís i vocació de servei públic. Han estat 90 anys d'història sense corrupció, que de ben segur ho seran molts més. Els republicans i les republicanes proclamem un cop més el nostre compromís amb la justícia social, el feminisme, l'ecologisme i els valors que representen el nostre partit i que s'adapten a la realitat i emergències de cada moment. Aquesta celebració dels 90 anys coincideix amb els millors resultats a nivell municipal de la formació a Castelldefels, amb 4 electes al consistori, amb el ferm compromís des del primer dia d'aturar la dreta a la nostra ciutat. Compromís i prioritat que ens ha portat a vegades, ens ha suposat més d'una contradicció amb algun dels nostres objectius. Com deia, 2 regidors i 2 regidores, gràcies a la confiança de 4.290 ciutadans i ciutadanes que ens van donar aquesta oportunitat de servir-los a les municipals del 2019. Però també amb un considerable augment de militància que poso en evidència avui. Hem augmentat un 50% i per això nosaltres estem satisfets, tot i que volem anar molt més enllà. I aquest 50% més de militants ens ha de permetre consolidar el nostre projecte de ciutat. El moment actual del partit i de la secció local és molt positiu. Tornem a tenir, després de molts anys, un president de la Generalitat d'Esquerra Republicana i en el municipi hem liderat, juntament amb altres companys de govern, la transformació d'una ciutat que valora, honora i que feminitza la memòria. En aquest sentit, permeteu-me, m'agradaria fer una mica esment i enumerar les intervencions i accions que hem fet per valorar i per d'alguna manera tenir present sempre aquesta memòria històrica. Primer, la definició i senyalització de la difusió de l'itinerari de la memòria democràtica,
Començant pel refugi antiaeri del carrer Bisbe Urquinaona, seguim en el solar de les restes de Can Armand, que és la masia destruïda per l'aviació feixista el 1938, i que culmina a l'antiga escola Lluís Vives, que ara és l'edifici de la República, que culmina i homenatge a tota una generació, la generació del 31, d'homes i dones que van lluitar fins a les últimes conseqüències, portant-los fins i tot a molts d'ells a l'exili, com ha dit abans, la Rita, però també a la mort. També hem fet un recull de memòria oral de la gent gran de Castelldefels a través de la biblioteca i la ràdio Castelldefels. I aquí m'agradaria molt recordar, perquè es tracta d'això, la memòria històrica, recordem, perquè com deia Neus Català, és de justícia i tenim un deure. En aquest cas recordar l'Eladi Gandia, que molts de vosaltres el recordareu perquè ha estat molt actiu en entitats i en els moviments independentistes també de la nostra ciutat. I si ho recordeu, ens explicava aquelles gestes seves de la Quinta del Viveró que tots gaudíem moltíssim i ho disfrutàvem. Per tant, un record també per l'Eladi. També la recuperació de la denominació del Ramon Fernández Jurado per la biblioteca, Margarida Xirgo per la sala polivalent i la feminització de l'espai públic, la plaça que teniu aquí fora, davant de la biblioteca, que la vam anomenar plaça de Neus Català. D'aquesta manera fèiem un reconeixement comarcal, baix llobregatí, amb la Xirgo, local amb el Fernández Jurado i d'estat amb la Neus Català. D'alguna manera recordant la lluita de totes aquestes persones, dones, homes i dones que van lluitar per això, per la llibertat, per la democràcia, per la justícia social. En fi, seguim, però perquè tenim més coses. També la programació d'actuacions musicals i teatres i exposicions orientades a la recuperació de la memòria. Al teatre hem pogut veure en Deus Català, Un cel de plom, la història de la darrera supervivent catalana al camp de Ravensbrück, Diari d'una miliciana, memòria de les 5 infermeres capturades, torturades i assassinades pels feixistes durant l'expedició Bayo a Mallorca, i l'obra Els darrers dies de la Catalunya republicana. També hem tingut actuacions musicals com cançons dels brigadistes, músiques de l'Holocaust, coples republicanes o la memòria de les oblidades. Hem programat exposicions com Resistents i deportades de l'Ami Mauthausen, La Catalunya bombardejada i Vencedors i vençuts del Memorial Democràtic i que es va complementar amb visites al Museu de l'Exili de Figueres, la Maternitat Delta i el camp de concentració d'Algerès. I hem fet presentacions com la nova edició del llibre de Montserrat Roig, Els catalans als camps nazis, escriptora que d'ella vam agafar el nom pel Centre de Recursos i Divulgació de les dones d'aquí a Castelldefels i un punt també fonamental per donar suport al col·lectiu LGTBI. Tenim en aquest sentit molt d'interès en seguir promocionant aquest centre, que com deia porta el nom de la nostra companya Montserrat Roig i que recentment també vam fer un acte en el qual la seva biògrafa ens va explicar com havia fet la biografia de la Montserrat, del qual ens sentim molt orgullosos també que porti el nom en aquest centre. També vam fer la recuperació de la memòria del moviment obrer baix llobregatí de la lluita contra la rocalla i l'uranita per l'espantosi. Aquí també m'agradaria tenir un record per aquelles dones, les dones dels homes que treballaven a la rocalla, que han sigut les que ho han patit de forma molt silent, alhora amb conseqüències gravíssimes pel fet de tenir, com sempre, la cura i les feines de casa al seu càrrec. Només penseu que amb la roba que rentaven amb els marits quan tornaven de les seves feines, moltes d'elles van patir malaltia. També el conveni que vam arribar a assolir i que mantenim amb l'Ami Mauthausen, en col·laboració amb Ravensbrück també, que aquest 27 de gener hem treballat amb els diferents instituts i escoles per poder establir tota una sèrie de xerrades per aportar i per aproximar als joves i les joves de la nostra ciutat l'horror nazi, el que va representar
i fer-vos palès de tot el que va significar. Ens hauria agradat haver-ho pogut fer més proximitat, però les condicions de la Covid ja sabeu que fins ara ens han sigut bastant adverses. Com deia, la inauguració de l'edifici de la República, queda ubicat l'oficina d'atenció ciutadana i també uns espais pel centre cívic per la gent gran i també unes sales polivalents a disposició d'entitats i associacions. També la inclusió al Centre d'Interpretació Històrica del Castell de la presència dels brigadistes i un recull videogràfic de la memòria de la Guerra Civil. La commemoració del 90è aniversari de la República amb l'exposició La Castelldefels Republicana 1931-39, en col·laboració amb l'Arxiu Municipal, al qual ens vam poder oferir a la ciutadania tot un seguit de documents molt interessants, d'actes d'escrutini de les primeres eleccions, signatures de Macià, a tots els representants, els electes, i finalment vam tenir l'acte d'execució d'aquelles eleccions, de les quals va acabar sent Esteve Gombau, el primer alcalde republicà de la nostra ciutat. També la creació del fons de la biblioteca dels i les resistents, aquí mateix, la nostra biblioteca Fernández Jurado. Adjudicació per l'edició del llibre Castelldefels, Temps de República, està adjudicat i el proper any 2022 farem la presentació i la divulgació. També el llibre de la memòria de les dones, aquest hi tinc en especial carinyo perquè és la memòria de les dones de Castelldefels, durant un període extremadament llarg, però que entenc que serà molt interessant. I per últim voldria també afegir l'estudi que hem fet des de la Regidoria d'Igualtat sobre el nomenclàtor, una diagnosi per saber com estem i evidentment per feminitzar-lo perquè és el que toca i és el que estem obligadíssims a fer. Bé, jo no em vull estendre gaire més, només dir-vos que ara mateix aquesta secció local i la militància estem treballant amb l'objectiu de millorar els resultats pel proper 2023 i per aquest motiu us animem a tota la ciutadania que senti propers els valors del diàleg, el feminisme, l'ecologisme, la justícia social, la transformació social, a fer el pas i formar part del nostre projecte. Moltes gràcies, salut i república. Donem pas ara a la segona cançó, que ens canta Selma, Si me quieres escribir. Endavant. Doncs ara faré aquesta cançó sense la guitarra, cantaré, i si algú se la sap, pot cantar. Faré una versió molt bonica que canta la Marina Rossell. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Aunque me tiren el puente y también la pasaré. Aunque me tiren el puente y también la pasaré. Me verás cruzar el Ebro con un barquito de vela. Me verás cruzar el Ebro con un barquito de vela. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. 10.000 veces que lo digo.
y aquí estamos las mujeres, y aquí estamos compañeros. Y aquí estamos las mujeres, aquí estamos compañeros. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. La història de la secció local d'Esquerra Republicana ha estat llarga i plena de dificultats, com ha estat també la d'Esquerra Republicana de Catalunya durant aquests 90 anys. Però la secció local segueix més forta i més activa que mai, i ara ens parla el seu president, Xavier Pujades, professor universitari, com us he dit, president de la secció local d'Esquerra Republicana Castelldefels, i ens parlarà precisament de la història d'aquesta secció, quan vulguis. Molt bon dia. Selma, pell de gallina. Gràcies per voler compartir aquest acte amb nosaltres, molt sincerament, per la teva música i per aquesta veu tan fantàstica. Bé, bon dia, Esther Capella, companyes i companys de la secció de Castelldefels, companyes i companys dels partits polítics, de les entitats, de les associacions que avui esteu representats i representades aquí. Bon dissabte a tothom. És un orgull, i deixeu-me que ho digui amb un pèl d'emoció també, compartir amb tots vosaltres avui aquest acte inicial de celebració del 90è aniversari de la secció local i fer-ho doncs està ben acompanyat, com deia. Aquest acte d'avui ha estat pensat, abans es deia, no només com una commemoració dels 90 anys del partit de Gara al municipi, sinó també com un reconeixement i una reivindicació política de les dones i dels homes de l'Esquerra Republicana i de la vigència de la seva lluita pel bé comú, la seva lluita de tants anys pel bé comú, i pensant, com no pot ser d'una altra manera, també en el futur. Per mi, pel meu càrrec en el partit com a president de la secció local, però també per la meva professió com a historiador, comprendreu que és un dia doblement feliç. I permeteu-me que en aquesta breu intervenció faci ús d'aquestes dues dimensions, la més històrica i la més política. Perquè les commemoracions històriques, perquè la preservació de la memòria, en realitat, ens són útils per aprendre a millorar el present i encarar un futur més pròsper. La història és la ciència del canvi, deia Marc Bloch, i tenia tota la raó. Permeteu-me, doncs, que primer faci una mirada al passat per aprendre d'aquest passat. El passat d'Esquerra Republicana, òbviament, el passat d'aquests 90 anys de la secció local. O potser, millor dit, del centre d'Esquerra Republicana de Castelldefels, per dir-ho com ho deien les dones i els homes del Castelldefels als anys 30, i preservar així el seu nom originari. Després, cap al final, parlaré de l'esperança, és a dir, del futur, és a dir, de la força republicana. Mireu, la història d'Esquerra és, en efecte, una història
tan complexa com ho és la història del propi país. Però sobretot, i penso que no es pot dir d'una altra manera, sobretot és una història de superació. En primer lloc, quan Esquerra es crea al març de 1931, és la superació de la disgregació de les esquerres i del republicanisme. Aquells famosos casals, casinets, penyes i centres de les diverses arrels del republicanisme que existien al país, que existien a les ciutats del país, que existien a les comarques com el Baix Llobregat, i que van confluir en un tronc únic amb la creació del partit que va saber recollir un gran potencial i una gran força transformadora als anys 30. A Castelldefels, aquesta força i aquest potencial es van materialitzar amb la creació del Centre d'Esquerra a finals de l'any 1931 i amb les col·laboracions, també amb les col·laboracions amb les altres forces republicanes d'esquerres. Els primers regidors i militants d'Esquerra al municipi, l'Antoni Barril, que també era secretari de l'agrupació local, en Bartomeu Julve, l'Emili Safont, l'Antoni Cabré, el Pere Elias, permeteu-me que digui els noms, vull parlar de persones, el Joan Bruach, en Joan Guillem, en Pere Colet, l'Enric Miralles, en Manel Segarra, l'Antoni Domènech, en Miquel Llevat, en Pere Planes, i els alcaldes, com no pot ser d'altra manera, en Sebastià Fornés, l'Esteve Gombau, que també va ser president del Centre d'Esquerra local, en Joan Colet, en Pau Manyer i en Joan Reventós, alcaldes tots ells que van ser-ho durant els anys tan difícils de la Guerra Civil. Homes de les classes populars, homes que provenien de la classe treballadora, pagesos, llauradors, jornalers, treballadors, comerciants, paletes, venedors del mercat, que van haver de marxar després del 9 de gener de 1939, les tropes franquistes finalment entraren a Castelldefels. Aquests són els orígens de l'esquerra republicana a casa nostra. Aquesta història de superació ha estat també, doncs, com dèiem fa un moment, la de la Guerra Civil, l'embat del feixisme, la destrucció de la democràcia, la mort dels joves al front, masses joves al front que moren, encara ara, la gana, els bombardeigs, els incontrolats, la superació de l'exili també i els camps de concentració argelers, Barcarès, Sant Cebrià, Vernet i el Voló, la de l'assassinat del president Companys el 15 d'octubre de l'any 1940 i la de la repressió a tants i tants altres militants, càrrecs electes, activistes, mobilitzats al front o simples simpatitzants de l'esquerra. La llarga dictadura i encara la superació dels primers anys de la transició fins a la legalització, l'agost de 1977, del partit amb només 3.500 militants. I aquesta història de superació també, com bé sabeu, l'hem hagut de viure de nou aquests darrers anys, aquests darrers 4 anys, al costat de tants altres companys i companyes independentistes, amb la presó, l'exili, la persecució, les agressions que tots coneixem, després del que podríem dir ha estat l'embat democràtic més important que s'ha viscut en aquest país l'1 d'octubre del 2017. I ara, si m'ho permeteu, deixeu-me que des de la reflexió en aquest aprenentatge d'aquests 90 anys de superació us parli una mica de l'esperança en el futur. Perquè de fet aquesta llarga, difícil i alliçonadora història ens ha mostrat quin ha de ser el camí cap a un futur més just, més lliure, més igualitari, m'agradaria dir més republicà. I el camí és estar al costat dels més vulnerables, dels que pateixen, de la gent senzilla com nosaltres. Estar al costat de les dones que lluiten per la igualtat o per acabar amb les agressions sexistes. Estar al costat dels demòcrates que són perseguits per posar urnes. Estar al costat d'aquells i aquelles que senten la sexualitat de manera diferent. Estar al costat
de qui lluita honestament per la llibertat col·lectiva d'un poble i defensa la seva llengua contra les agressions interminables des de fa segles. Al costat de qui treballa pel futur sostenible del planeta, és a dir, en definitiva, dels nostres fills i les nostres filles. Sempre al costat de la força de la gent per frenar l'autoritarisme i la involució democràtica que patim aquí, a Europa i a tants altres països. Perquè quan les llibertats més bàsiques estan en risc, els drets fonamentals trontollen. Fins i tot aquells drets que crèiem ja consolidats a base de lluita i patiment en aquests 90 anys dels que parlem avui. Aleshores, quan passa això, cal lluitar des de la singularitat i la particularitat, com a ciutadans republicans, com a individus, però no com a individualistes, per a la millora del bé comú, però també com a organitzacions i partits d'esquerres i de progrés pel bé col·lectiu. Perquè aquesta és la nostra missió, no? O millorem tots, o ningú millorarà. O ens mantenim forts en les estratègies compartides, també en els governs locals, o perdrem la possibilitat d'exercir la raó democràtica, la raó del republicanisme cívic democràtic. I aleshores perdrem la possibilitat d'exercir aquesta raó democràtica del republicanisme i d'estar al costat dels que més ho necessiten i en benefici de tota la ciutadania. En aquesta ciutat, si m'ho deixeu dir així, Esquerra hi ha estat, hi és i hi serà. I va ser l'any 1931 amb la transformació republicana. I va ser la represa democràtica, després de la mort del dictador. I ha estat i és per seguir construint governs de progrés davant l'amenaça creixent de la involució. Sense renúncies, però sense tacticismes, ni els de la vella política ni els de la nova política. Amb l'honestedat política i personal de les nostres companyes i els nostres companys, dels que ens han precedit i dels que hi són ara. Vull acabar amb un reconeixement que abans la Lourdes també l'ha esmentat, a dues dones que han estat importants en l'esquerra a Castelldefels, en el context dels darrers 40 anys, i que indubtablement van treballar de manera incansable per una cosa molt difícil en la dècada dels anys 70 i 80, que era mantenir la continuïtat històrica, el fil de la història des de l'any 39 fins a l'any 75, de l'esquerra republicana, en aquest cas a Castelldefels. Em refereixo a la Lluïsa Ferrer i Artal, primera regidora d'Esquerra Republicana de Catalunya després de les eleccions, de les primeres eleccions democràtiques municipals, l'abril de 1979, i l'Àngel Cotell Pasqual, militant d'Esquerra des de l'any 1989 i regidora en diversos mandats. Dues dones fortes, dues dones republicanes, dues dones lluitadores. I bé, ja acabo. Aquest partit de Castelldefels, aquesta secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya, que ara celebra els seus 90 anys, com a partit de Gala Ciutat, diuen que es troba en el seu millor moment de forma des dels anys de la Segona República. Diuen i diem. Podríem dir que és un jove de 90 anys que segueix posant tot el seu esforç en la lluita per l'autodeterminació i la llibertat nacionals, per la construcció d'una ciutat més justa i pròspera en el dia a dia des del govern i per la lluita feminista i ecologista. Un partit obert a totes i a tots i defensor d'un govern d'esquerres. Per aturar l'evolució, segur, però també i sobretot per seguir treballant pel bé comú amb tots
i totes vosaltres. Així que, amb l'orgull d'haver-ne fet 90, deixeu-me que bufi les espelmes d'una manera metafòrica, amb els ulls tancats i amb un desig de llibertat, de progrés i de república. Gràcies. Visca l'esquerra, visca Catalunya! Donem pas ara a la darrera cançó que ens cantarà avui la Selma i que ella mateixa us presenta. Doncs abans la Rita us ha parlat de Marada, que és aquest grup amb qui normalment toco, i som una noia de València, una noia de la Sandra Montfort, una altra de Palma de Mallorca, la Clara Fiol, i jo que vinc de Sant Cugat. I ara fa ja 3 anys i mig que toquem juntes, però al principi de tot ens van demanar per un acte que cadascuna de nosaltres musiqués 2 poemes de poetes o poetesses del nostre lloc de procedència. I jo vaig decidir musicar aquest poema que ara us tocaré, que és un poema de Miquel Martí Pol, que es diu Cançó, i que m'agrada molt perquè, ja veureu, el poema diu: voldria tenir un llaüt i una casa a la muntanya, poder encendre un flam al vent i un altre a la calma, de dia estimar muller i de nit les dones d'aigua. I va fent tota l'estona com aquesta dansa entre aquests 2 pols, no? Com bastant separats, que per mi representen bastant bé la societat d'avui en dia, no? Com bastant polaritzada. I acaba trobant com una imatge preciosa per mi com d'ajuntar aquests dos extrems, i diu: i morir d'amor suau un dimecres per la tarda. Espero que us agradi. Us presento ara a la darrera oradora d'avui, Esther Capella, advocada, ha estat consellera de Justícia, diputada al Congrés i al Parlament, senadora i actual delegada del Govern de la Generalitat a Madrid. Endavant, quan vulgui. Bé, molt bon dia.
Gràcies a Esquerra Castelldefels per permetre'm avui compartir amb vosaltres aquests 90 anys d'Esquerra Republicana. Gràcies als representants dels partits polítics d'esquerres que ens acompanyeu, PSC, Comuns, també als companys de Junts per Catalunya i, evidentment, com deia, gràcies a Esquerra Republicana de Castelldefels, gràcies als regidors, a la regidora per la seva fantàstica intervenció i també al seu president, que ha explicat d'una forma molt emotiva què és això d'Esquerra Republicana, qui som la gent d'Esquerra Republicana i per què el país necessita que Esquerra Republicana sigui forta. Doncs avui també en el Dia Nacional de Commemoració de l'Exili, el 5 de febrer, que fou instaurat pel conseller Romeva. Per tant, també gràcies al Raül Romeva per les polítiques de memòria democràtica que ell va liderar, que després jo vaig poder continuar, i gràcies també, he de dir en aquest cas, que gràcies a la gent de les esquerres, en aquest cas també el conseller Saura en el seu moment, que van ser capaços de parlar de memòria democràtica. Explicaré per què hem de parlar de memòria democràtica, per què s'han de fer polítiques de memòria democràtica, per què els estats han de tenir polítiques de memòria democràtica. Doncs per buscar la veritat, per saber què ens ha passat, per fer justícia, per reparar les víctimes i, evidentment, per unes condicions que per nosaltres, pels republicans, són essencials. Que aquelles condicions se sàpiguin, que es treballin perquè mai més torni a passar. Perquè una societat que no tanca el dol, una societat que no repara, una societat que no sap què li ha passat, és una societat malalta democràticament i que difícilment pot encarar el seu futur. Per tant, per això les republicanes i els republicans parlem de memòria democràtica, per això quan nosaltres estem al capdavant dels governs fem que la memòria democràtica sigui un dels eixos transformadors de la nostra societat. I en aquest cas, Espanya i Catalunya van tard. Espanya molt més tard que nosaltres, Catalunya, Déu-n'hi-do, lo tard que es van començar les polítiques de memòria democràtica. Per tant, per ser una societat sana democràticament, calen i s'han de fer polítiques de memòria, calen i s'han d'obrir fosses, cal tancar dols individuals que al mateix temps són dols col·lectius quan s'ha patit el que nosaltres hem patit, l'enderrocament d'un règim legítimament democràtic que era la Segona República, la Guerra Civil i el feixisme, el franquisme, que evidentment era un règim feixista comparable, per tant, el feixisme que hi havia en aquells moments a Europa va perdurar molt més a l'estat espanyol, és a dir, 40 anys ben llargs, i en alguna d'aquelles ramificacions el franquisme continua estant preexistent i existent a les institucions de l'estat espanyol. I no cal que en parlem més, és a dir, ens està passant tot el que ens està passant pels dèficits democràtics que arrossega l'estat espanyol. Ens està passant tot el que ens està passant perquè algunes de les institucions de l'estat perduren aquells valors antidemocràtics i aquells valors feixistes. Per tant, només cal analitzar algunes de les resolucions judicials que els darrers 4 anys han estat i estan vigents, que s'estan també desenvolupant en alguna de les resolucions judicials, les que ja s'han dictat darrerament, però també aquelles que segurament s'hauran de dictar en els mesos que vindran i en els anys que vindran i que per tant justifiquen la repressió contra aquells que d'alguna manera volen transformar la societat que no ens agrada. Que això és republicanisme, és treballar pel bé comú, transformar allò que no ens agrada, és a dir, no ens acostumem al que no ens agrada i per tant ho assumim, sinó que venim aquí per canviar allò que no ens agrada. Per això som republicanes i som republicans. I aquests 90 anys de vida d'Esquerra Republicana demostren també la fortalesa del projecte transformador que és Esquerra Republicana. Un partit que era ja avançat en el seu temps quan va néixer, al carrer Cros del barri de Sants, de la capital del nostre país. Jo acostumava a recordar-los quan era senadora, però també en el Congrés de Diputats, que nosaltres som aquell partit netament republicà, democràtic fins al moll de l'os, i que molts dels que estaven asseguts en aquells escons no podien dir el mateix de les seves organitzacions polítiques. Això és Esquerra Republicana. 90 anys després ocupem la presidència de la Generalitat, també perquè volem transformar la societat que no ens agrada. Volem treballar pel bé comú, transformant des del punt de vista feminista, ecològic, però també en l'aprofundiment democràtic de les nostres institucions. Per això també nosaltres som aquella organització política que té en el seu haver
un nombre altíssim de represaliats i represaliades al llarg de la seva història. Ho han explicat molt bé els companys que m'han precedit, no? Tots aquells alcaldes republicans, aquells que acompanyaven el dia que tornava Lluís Companys quan va sortir de la presó. Recordeu que nosaltres això ja ho hem viscut diverses vegades. Fem polítiques de memòria també per recordar com encarem aquesta nova fase, no? de lluita contra la repressió, convertir la ràbia, la indignació, el patiment, el dolor en polítiques de transformació, de canvi i, evidentment, sempre al costat de la gent. Deia que Esquerra Republicana, quan va néixer, era un partit modern en el moment que va néixer, en un moment també de dualitats, com molt bé ens deia qui ens ha acompanyat amb la seva fantàstica música i veu. Deia un moment actual també de moltes dualitats. Doncs en aquell moment Esquerra Republicana representava aquell partit capaç de transformar la societat avançant-se als seus temps. Des del punt de vista de la defensa del feminisme, defensant el vot de les dones, des del punt de vista del reconeixement també del dret de les dones al seu propi cos, defensant el dret a l'avortament, defensant a les classes treballadores quan demanàvem i es demanava en els anys 30 i es defensava el dret a vaga, però també la jornada de 40 hores, quan es defensava des d'Esquerra Republicana el dret a la igualtat efectiva a través d'accedir a l'educació. Entre d'altres i altres coses, només cal analitzar les polítiques i la defensa que feia tant el president Macià com després el president Companys de quines eren les polítiques d'Esquerra Republicana. Per tant, per això, al llarg de la nostra història, al llarg de tota la nostra història, hem sigut un dels partits més represaliats. Per tant, reivindiquem-se com el que som, republicanes i republicans, reivindiquem el republicanisme com aquella manera de veure el món i entendre el món que efectivament fa que les coses passen i canvien, la igualtat efectiva, l'equitat, l'educació per a tothom, l'accés a l'habitatge, el dret a l'habitatge, perquè sense defensar el dret a un sostre, a un lloc on viure, difícilment es poden garantir la resta de drets. I això també ho hem fet els republicans i les republicanes quan hem estat al govern. Per tant, recordant també que som els republicans i les republicanes qui, a través del Codi Civil, vam parlar i, per tant, vam legislar en relació a la limitació de dels preus de lloguer. És a dir, va ser la força republicana, en aquest cas, en el darrer govern, qui vam fer possible que això passés, una llei que està en vigor i que en definitiva hauríem de defensar amb tota la nostra força, ara que també l'Estat inicia un procés de regulació del dret a l'habitatge, però evidentment no com hem fet nosaltres aquí, molt menys ambiciós i també en aquest cas laminant competències, i per això haurem de continuar defensant perquè els republicans som essencials i som necessaris pel canvi en una societat, pels canvis reals en una societat. I parlo d'aquests 90 anys que ens ha costat tornar a recuperar la presidència de la Generalitat, perquè, també ho deies tu, Javier, no? Nosaltres aprenem del nostre passat, hem après, hem patit, tornarem a perdre, tornarem a guanyar, tornarem a patir i tornarem a vèncer. Ara em sortia la frase del Companys, però en tot cas nosaltres hem après d'aquest procés històric i sempre hi hem estat, de diverses maneres, a vegades de forma menys massiva, perquè per alguns no eren prou moderns en un moment determinat, però hem estat sempre presents. Esquerra Republicana no ha desaparegut mai, ho dic també com a element configurador de la realitat social, política catalana. Sempre hi hem estat d'una manera més contundent, d'una manera més petita perquè les conteses electorals no ens van anar bé, però ara d'una manera molt més clara, rotunda i evident, perquè mai hem deixat d'estar al costat de la gent. I a vegades quan algú pensava que allò que nosaltres defensàvem no era possible, els anys i la història ens han tornat a donar la raó. En aquest moment també de trànsit, de dificultats en aquesta presidència de la Generalitat de Catalunya, en moments complicats també amb les relacions de l'Estat, perquè ningú s'oblidi que la repressió no ha acabat. Jo abans deia, hi ha vist unes sentències judicials que han dit coses que el dret mai havia previst ni mai havia volgut dir i en canvi li han fet dir. Estic parlant de la sentència del procés,
però tornarem a tenir situacions en les que es tornarà a condemnar per fets que no tenen res a veure amb el que el Codi Penal regula, però ho tornarem a veure. I des d'aquesta presidència de la Generalitat, des d'aquesta voluntat també de no oblidar el que ens està passant i per tant vèncer les dificultats, no hem d'oblidar també que tenim l'obligació de treballar per millorar la vida de la gent. No vull deixar de parlar i de pensar aquests darrers 2 últims anys amb una pandèmia que ens ha trastocat moltes coses. Ens ha trastocat la vida, hem perdut a molta gent pel camí, hem perdut gent dels que no ens hem pogut acomiadar perquè la situació de pandèmia ho impedia i per tant això a una societat li provoca moltes coses alhora, un dolor infinit, un patiment, uns dols no tancats, com abans deia també, la no apertura de les fosses són dols individuals però alhora són dols col·lectius. Una societat en la que hi ha el perill de que molta gent es quedi en els vorals de la vida i que per tant tenim l'obligació principal d'estirar, arrossegar, acompanyar i fer polítiques perquè ningú es quedi en els vorals de la vida, que no quedi fora de la vida plena, amb llibertat, amb felicitat, i aquesta és una obligació principal que té un govern. Per això calen polítiques socials fermes i transformadores. Estic pensant en la renda bàsica universal, que és per a tothom, pensant per a tothom, pensant per acompanyar a tothom, perquè tothom podem tenir en algun moment de la nostra vida un moment que ho perdem tot i per tant els governs i per tant un govern democràtic té l'obligació de que ningú perdi el compàs de la vida, que tothom pugui accedir amb igualtat de condicions a l'habitatge, que tothom pugui tenir dret a l'educació i evidentment també la defensa del que ens és propi, la llengua i la cultura del nostre país, que és l'element cohesionador, vertebrador i que permet que tothom puguem arribar amb igualtat de condicions i tenir un futur millor per a tothom. Per això nosaltres estem liderant el govern de la Generalitat, per això nosaltres parlem d'aquestes polítiques transformadores, des de la igualtat i per tant des del feminisme. La regidora explicava molt bé i posava noms a les coses. Per això la memòria democràtica també és bàsica com a estructura d'estat i de país, perquè si no posem nom a les coses no existeixen. Si no parlem amb propietat i no visibilitzem dones i persones, doncs allò que va passar sembla que no ha passat mai. Són moltes les coses que us podria explicar de per què estem en el govern de la Generalitat, però també deixeu-me, i acabo amb aquesta reflexió general. Esquerra al costat de la gent, al costat de la ciutadania, fent polítiques a favor de la gent i no en contra de la gent o en contra de la ciutadania, per garantir la igualtat efectiva de tothom, sense preguntar-nos d'on venim ni a quin Déu resem, si és que ens resem amb algun, i per tant aquí té cabuda tothom, qui resi, qui no resi i qui no vol resar res, o que no combreguem res, o que pensa que la democràcia li ve de lluny. Nosaltres governem per a tothom, hem de fer un país per a tothom i només podrem assolir l'objectiu que nosaltres perseguim des de fa més de 90 anys, tenir una Catalunya independent, si som capaços de fer-ho a través del diàleg permanent amb els que pensen com nosaltres, però també amb aquells que pensen molt diferent de nosaltres. I això vol dir que hem de continuar enraonant, estant asseguts en una taula, negociant per assolir l'amnistia per a totes les persones que encara pateixen la repressió, que l'han patida, perquè només se'ls ha alliberat una mica del patiment de la presó, però continuen inhabilitats per l'exercici de la política o d'activitats públiques, perquè tornin totes les exiliades i els exiliats, per posar un comptador zero, per sanejar i per tant per tenir una democràcia plena i evidentment en el que s'hagi reparat aquests dols individuals i col·lectius. L'exercici també del dret a l'autodeterminació, el dret a decidir el futur del nostre país a les urnes. I si nosaltres ho fem molt bé, guanyarem. I si perdem, com tantes altres vegades al llarg de la nostra història, doncs ens guarirem les ferides els uns als altres i continuarem treballant perquè aquest país un dia esdevingui lliure. Moltíssimes gràcies i visca Catalunya lliure.